Hola, soc Jordi Rivera, actual seleccionador espanyol i director tècnic de la Federació Espanyola d'Handbol i estic aquí per fer una xerrada. Bé, han sigut molts anys d'experiència, de vivències en diferents llocs, en diferents realitats i bé, jo sempre soc d'aquells que pensen que tot és possible, de que tot té que començar en el cap de cada un, de que moltes vegades ens fiquem límits i que el que tenim que fer és somiar i de córrer darrere dels nostres somnis, ficar la voluntat suficient per posar-nos en marxa. Evidentment sempre necessitarem l'ajuda de gent, és important sempre estar al costat de gent que ens pugui recolzar i donar-nos la informació adient i una mica la xerrada era la de descobrir que molts jugadors i molts entrenadors que s'ho varen posar en el cap han sigut capaços d'arribar. Bé, jo crec que tot requereix de preparació, jo crec que tothom té un inici, que evidentment aquell inici només ens serveix per il·lusionar-se amb alguna cosa, en concret en la nostra vida, i que després ens tenim que perfeccionar, que tot això requereix uns sacrificis, que requereix d'opcions, de seleccionar tot allò que volem fer, que moltes vegades tenim que deixar de fer coses que ens agradaria fer per poder aconseguir ser millors que els altres, i això penso que és fonamental. Al costat meu ha estat molta gent, la meva família especialment, molts d'amics que he anat fent. Està clar que al llarg de la meva vida he fet moltes renúncies, però aquestes renúncies penso que han estat superades sempre per les expectatives i per totes aquelles coses que al final i vivències que he aconseguit. No solament m'he quedat amb els èxits, sinó amb tot el que ha sigut les experiències, que penso que és el fonamental. He tingut moments allà on no hi ha hagut resultats, que no hi ha hagut un partit, ni hi ha hagut una victòria ni una derrota, però hi ha hagut moltes experiències al voltant d'aquesta passió que sempre ha sigut a l'handbol i això és el que realment sempre m'ha donat forces per continuar endavant i afortunadament això també m'ha permès disfrutar de moments molt bons. Bé, jo crec que els obstacles són normals al llarg de la nostra vida, sempre hi ha moments difícils i el que està clar és que tenim que utilitzar aquests moments per fer-nos cada vegada més forts. Probablement, si no hi haguessin moments difícils, no hi haurien grans èxits o no hi hauria grans fites i, per tant, jo penso que l'experiència que ens dona la vida sempre és que tenim que sortir endavant, que tenim que sortir enfortits d'aquells moments difícils i que segurament que aquesta empenta ens farà donar-li la volta i aconseguir aquells objectius que nosaltres volem. La veritat és que de petit tenia molts de somnis i de ser moltes coses. Probablement, igual no pensava de petit que el meu somni seria poder ser entrenador professional. Després, de mica en mica, quan vaig començar entrenant, tot i que tenia una gran dedicació a entrenar, però mai hagués pensat que a l'handbol hagués pogut fer viure totes aquestes experiències que he tingut. I la veritat és que l'únic que puc fer és agrair i intentar tornar-li tot allò que d'alguna manera m'ha donat. Jo vaig començar a entrenar quan tenia 15 anys a Mainada, vaig entrenar a totes les categories i un dia jo tenia molt clar que volia sortir del meu poble, de Sarrià de Ter, i als 26 anys vaig tenir la primera possibilitat d'anar a entrenar a un equip professional al País Basc i la vaig agafar, no vaig esperar un segon tren que passés i això em va fer sortir de casa, viure les experiències que representa estar fora del marc familiar i de poder-te espavilar en altres llocs i des d'aquella data sempre he viscut d'això, sempre he tingut el món de l'handbol com la meva feina, sempre, com t'he dit abans, en moments bons i en moments dolents, però al fi i al cap ha sigut la meva vida i la meva passió. Els temps han canviat, avui en dia cada dia és més complicat liderar, sobretot liderar com penso jo que s'ha de liderar les coses que tu fas. Evidentment, tant a Brasil com a Espanya tenim el futbol per davant, però sempre hi ha vida més allà i jo penso que tant en un lloc com l'altre hem tingut oportunitats per fer el nostre camí. A Brasil l'handbol té un paper molt important en les escoles, amb els nanos en l'etapa de formació i l'adquisició de valors importants que el nostre esport és capaç d'introduir. I penso que aquí és el mateix, l'handbol
té un espai important dintre l'esport nacional, ha demostrat que amb pocs mitjans ha sigut capaç d'aconseguir fites bones i importants i bé, jo penso que això és el més important. És un esport col·lectiu, de sacrifici, de lluita honesta dintre el camp, amb adversaris, hi ha contacte físic, però és un contacte físic controlat, permès i sa, i evidentment compartir moltes coses amb els companys, possiblement dels que hem començat de joves va ser la nostra primera experiència col·lectiva amb altres companys, tant amb companys com amb adversaris, i això ens ha fet viure moltes experiències dintre i fora de la pista. És un esport que necessita de col·laboració, necessitem sempre del company, i penso que això ens fa que puguem tenir aquella experiència de compartir de coses tangibles en un món cada dia més virtual, en un món cada dia més amb una pantalla, i està clar que l'esport ens fa viure el que és la realitat, el contacte físic, el que és la relació personal de tu a tu, de cara a cara. Jo penso que sempre el propi esport ja és un procés de selecció. Hi ha un moment determinat que nosaltres elegim quin esport volem i hi ha moltes vegades que nosaltres ens sentim identificats en aquest esport per alguna cosa determinat, amb la qual hi ha aspectes psicològics que ja estan dintre d'aquesta elecció. Després, evidentment, tenim que tenir aquella capacitat de lluita necessària. Jo sempre dic que hi ha moltes vegades que no sempre guanyen els millors, sinó són aquells que saben emplear dintre el camp les ferramentes oportunes i que moltes vegades aquells que lluiten més, aquells que saben més el camí que tenen que aconseguir, superen a jugadors que tenen més qualitat, més envergadura, més possibilitats físiques, i això penso que ens fa un esport en el qual es poden introduir diferents característiques de jugadors, i això penso que és bo.